El área de deportes de la Diputación se suma al compromiso sostenible de la Agenda 2030, mejorando las infraestructuras deportivas de los municipios, fomentando el deporte sin discriminación por razón de sexo y colaborando con los clubes deportivos y ayuntamientos. En la Diputación tenemos un plan. Plan de Acción Agenda 2030. Diputación de Alicante. En Cervecería Metro Burger podrás disfrutar de nuestra gran variedad de cervezas, con más de 20 tipos como la Sagra, Premium y Gourmet. Estamos en calle Castalla, número 9, en Ibi. Cervecería Metro Burger.
dicho. Thank you.
En temps complexos, les nostres empreses no s'aturen, multipliquen l'esforç i vencen les adversitats. El teixit industrial valencià està armat amb una ADN combativa i gens conformista, amb un capital humà qualificat i amb valors. Un mapa industrial que cosim de nord a sud. El taulell de Castelló, digitalitzat i exportador. El tèxtil i la cosmètica de les comarques centrals, resilients a la crisi i sempre emergents, com ara l'agroalimentari i el biotecnològic. La pedra i el marbre del Vinalopó, sempre alerta a les exigències dels mercats exteriors. El nostre calcer encisa tot el planeta amb un disseny exclusiu. I el joguet de la Foia de Castalla innova i es readapta als usos i tendències del moment. Perquè el que és nostre és el millor. Fem economia. Fem Econovida. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Clínica Odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Encuéntranos en calle San José número 22, primero, Alcoy, o llamando al 722-641-708. Clínica Odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó, especialistas en cirugía, implantes y endodoncia. Els nostres tarongers són molt més que un cultiu. Són part de nosaltres, part del nostre sentiment. Ara, taronges i mandarines valencianes ja tenen mercat. Al costat del nostre sector i de la mà de la IGP Cítrics Valencians, volem que tot el món reconega l'etiqueta que certifica la qualitat del que és tan nostre. Tria origen i qualitat. Tria taronja i mandarina valenciana. Tria el sentiment. Consell Regulador IGP. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.